Dic Maricreu Díez, porto 37 anys a l'empresa i sóc administrativa a l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. Vaig començar fa 37 anys com a auxiliar administrativa, abans auxiliars d'assistència, al Cap Prat de la Riba. Als 4 anys vaig demanar trasllat a l'hospital. Vaig començar a l'hospital al servei d'admissió, urgències i arxiu. Després de 3 anys vaig passar al departament de compres, on vaig aprovar les oposicions per administrativa i des de llavors estic al Departament de Contractacions com a administrativa. Doncs vaig entrar a l'IS perquè jo llavors estava a l'atur, feia poc temps. Em vaig trobar amb una amiga i li vaig comentar i em va dir que tenia un temari d'oposicions que ella s'estava preparant. Me'l va passar. Em vaig preparar per la primera convocatòria. La veritat és que tenia bastant temps per estudiar i vaig aprovar. I de seguida vaig entrar a l'ICS. Pues una anècdota, quan estava treballant a admissió, es va presentar un senyor preguntant on podia trobar un familiar seu que estava ingressat a la planta dels esparracats. Primer em vaig quedar una mica parada, després vaig deduir que podia ser la UCI. I efectivament, era la UCI. Elix és una gran empresa que gestiona la sanitat catalana i de la qual jo formo part d'aquest gran engranatge. Influeix positivament perquè amb el canvi de les noves tecnologies m'he vist obligada professionalment a ficar-me al dia i actualitzar-me professionalment. Bé, després d'haver compartit tants anys els espais i les feines amb moltes companyes, pues, al final t'emportes els bons records. N'hi ha de tots, lògicament, com a tot arreu, però els que t'emportes són els bons records i les amistats que has fet durant tots aquests anys.